soc Víctor Borràs i em presento a l'alcaldia de Tavernes. Tenim un equip per treballar amb força, ganes i il·lusió. Anem a canviar Tavernes. El meu nom és Carlos Torres. Víctor sap conforme va la política municipal al nostre poble, per això necessitem que sigui el proper alcalde de Tavernes. Soc Noemi Strucbodí. És temps de canvi. És temps de fórmules noves. És temps de Víctor Borràs. Al llarg del temps, qui em coneix sap que he sigut alcalde de Tavernes i en la convicció de que en el nostre ajuntament en aquell moment vam fer una gestió perfectament contrastable com a una de les millors. Ho podem demostrar. En aquest moment també pense que Víctor Borràs és una persona perfectament qualificada en un equip de gent del seu entorn molt bo que pot portar a Tavernes a uns nivells de gestió fenomenals. Espero que elegisquen a Víctor Borràs perquè tenim una millor opció sense ningú dubte. Les coses poden canviar a Tavernes el 24 de març. Depèn de tu.